Hola! M'agradaria moltíssim que vegis a través dels meus ulls una situació que va passar l'altre dia. En Joan em va oferir fumar un porro, quan érem al parc al sortir de l'institut. Sap que a mi les drogues no m'agraden i a més em senten malament. Tot i així, ell em va insistir davant de tothom. Vaig sentir pressió per part del grup. Us ho explico perquè davant d'aquesta situació jo tenia 3 maneres de reaccionar. Per exemple, li podria haver respost de manera agressiva, és a dir, no haver tingut en compte per res els seus sentiments. En aquest cas hauria parlat de manera contundent, acusant en Joan o dient-li d'estúpid per oferir-me un porro. L'altra opció hauria estat actuar d'una manera passiva. En aquest cas m'hauria deixat portar pel que volia en Joan i el grup, encara que s'oposés completament al que jo volia fer i no hagués tingut en compte el que realment jo penso o necessito. I finalment podria haver respost assertivament, tenint en compte els meus desitjos i les meves necessitats, però acceptant que els altres poden pensar o actuar de manera diferent a mi. Som-hi! Com hauria estat comunicar-me amb agressivitat? Però aquest què es pensa embolicant-se un porro aquí ara? I encara sabent que em sentarà malament, segur que va i m'ofereix. Quin person, sap que tinc partit de bàsquet aquesta tarda. Com m'ofereixi veurà. El mato. Toma. Però tu ets ximple o què? Te'l pots ficar pel cul. I si em desmaio avui en el partit? També t'és igual, no? Quina merda d'amics. Tía. No te pires. Bé, això no ha anat molt bé. He tractat el Joan de forma molt violenta i probablement l'he ofès. Com hauria estat una reacció passiva? Tornem a l'escena principal de nou per veure-ho. Fuà, quin pal. M'oferiran fumar i no em ve gens de gust. Què faig? A més, tinc el partit de bàsquet aquesta tarda i és un partit molt important. Però si els dic que no, hauré de donar-los 1000 explicacions i es posaran pesades amb mi. No vull que em vacilin, quedaré com una rareta antisocial. Va, fuma. Buf, bueno, va, d'acord, dona'm una calada. Vaja, això tampoc ha estat molt bé. Ningú s'ha enfadat amb mi, però he acabat fent una cosa que no em venia de gust en aquest moment. I com hauria estat una opció més assertiva per part meva? És a dir, agraint l'oferiment i també tenint en compte les meves necessitats. Som-hi! No em fico en el que faci cadascú, ja no som criatures. Però no vull arribar a fumar del partit ni que em senti malament. A més, no per això sóc menys guai. Encara que elles pensin diferent, això és el que jo necessito. No, gràcies, merci, Joan, no em ve de gust. Va, hombre, es una calada, no te hará daño. No, Joan, no em ve de gust. Ja t'he dit que no. Respecta els meus límits i no insisteixis, porfa. ¿Tú quieres? I tu? Com comuniques els teus límits?